Pedro, una muda barra. Zumi, tu prepara't ja. Lateral de l'esquerra de manera fluixa. Ara Zumi molt suau, està darrere la pedra. Amaguem el cul, Zumi està darrere la pedra, suau, mirem enrere. Peu al darrere la pedra. Posem el peu sobre la pedra. 1, 2, i ara començarem a fer les tres passes molt suau, És maco, farem aquí, 1, 2, va. Genoll, i una Zumi molt suau, aparem aquest cop, peu, aleta, i sortim, la Zumi molt suau, ara donant, és bo, ja ho tenim. A poc, Natsumi. Seguim. Ara ja ràpid, Ja ho tens. Ja fort.